Hola, em dic Joan Seguides i estudio a l'Episcopal un cicle de Gestió i Administració. Hola, em dic Ramon Xavier i faig un cicle de formació al Col·le Episcopal. Hola, em dic Kilian. Hola, soc la Laia. Hola, soc el Quim i estem estudiant a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Lleida. Me dic Marta, vaig al Col·le de Mates Anatolis i faig pràctiques. Hola, em dic Isabel, estudio a Lleida i faig un cicle de confecció i moda. I estudio per poder entrar una bona feina. A mi m'agradaria treballar en una oficina me vaig treballar en una oficina. Me gusta mi trabajo porque si no, en mi casa me aburro. Jo estic molt contenta també de la feina perquè els monitors em cauen tots molt bé, també la cuinera i tenim una amistat molt bona. A mi m'agrada estar amb els nens. La Maite és la preparadora laboral i ve a ajudar-nos a un treballador o a un que està fent pràctiques. La preparadora laboral és la Mireia i els primers dies ens ajuden i ens faciliten les tasques. Paguem, tindré un pis i les activitats que fem. També per mi és important tenir una feina perquè tinc un sou, pago les classes, les sortides, la meva roba i els meus costos personals. A mi m'agradaria treballar a l'Escola Episcopal. A mi m'agrada treballar amb objectes sense zona. Sí, és molt important perquè podem fer una vida en el futur. Les empreses encara se tindrien que donar més compte de que les persones amb discapacitat podem entrar a empreses, que hi ha moltes que encara no
no ho saben. I jo crec que les empreses se tenen que donar compte que les persones amb discapacitat també podem fer allò que igual ells no saben o creuen que no el podem fer. No som diferents, som iguals, perquè nosaltres tenim un sou. Els nois venerants han de tenir un treball. I són persones com els demés. A mi això m'ha canviat tot, tot. Tot, perquè abans no era així. Adéu-siau. Think less but see it grow like a ride, oh, not easily offended.